Tothom benvingut a un nou tutorial de Bircat. Avui ens traslladem al Japó, que anem a aprendre com s'hi juga a White Castle, un joc d'Israel de Yamadais, il·lustrat per Joan Guardiet, anem a dir-ho bé. És un joc per a 2 a 4 jugadors en una versió en solitari al voltant d'uns 80 minuts, però se poden acabar abans i a partir de 12 anys. Haurem d'anar a la cort i ser tots uns influencers. Tindrem jardiners, cortesans en l'exèrcit per tal de guanyar-nos el favor del daimyo. Doncs us convido a conèixer com s'hi juga a White Castle. Anem allà. Anem a conèixer ara els diferents components i com es prepararia una partida. En aquest cas hem escollit també elements inicials i hem preparat per a 2 jugadors. Explicaré un poc les diferències entre 3 i 4. Anem a conèixer. Comencem en el tauler central, que col·locarem al centre, i tenim diferents elements. Tenim a un costat els ponts que haurem muntat i haurem posat els daus corresponents, un o més que jugadors, perquè ja veureu, jugarem 3 rondes i en cada ronda 3 torns. Aleshores, quan queden 3 daus, ja finalitzarà aquesta ronda. Aleshores, en partides a 2 jugadors 3, en partides a 3 jugadors 4 i partides a 4 jugadors 5 daus. Els llançarem, l'única vegada que es llancen els daus, que és quan preparem els ponts, i els col·locarem en ordre ascendent d'esquerra a dreta, de manera que el de menor valor queda al costat així, de la llum. Els posarem de manera que queden uns extrems i el del mig. Després prepararem, esta banda són els jardiners. Tenim els jardins de pedra i els jardins més verdets. Escollirem unes cartes que posem i la resta ja no es gasten. Aquestes no se renovaran, són les que tenim per a tota la partida. També col·locarem les fitxes del nostre color del palmito que marcaran el marcador de puntuació a 0. El camí d'influència que es diu és el que marcarà un poquet el temps i el nostre ordre en la ronda. Aleshores, el que estiga a dalt serà el primer i actualitzarem els aus en conseqüència. El que va primer, doncs el au el tindrà així, el marcador de torn i la influència. Així tenim el castell, que té 3 pisos, el piso dels majordoms, els diplomàtics i el daimyo, i tenim diferents carters, que com veureu cada vegada són millors. El primer pis és el pis dels majordoms. Tenim un carter que és este beix, que és el dels majordoms, i col·locarem una carta a cada espai dedicat a ell, que són les accions que tindrem accés a ell. La resta els deixarem ahí, al costat, en un carter. Tenim el carter dels diplomàtics, que farem el mateix, col·locarem una a cada espai i deixarem la pila al costat, i el favor del daimyo, que sí que comencem en 1 i acabem en 1, així com les cartes de jardiners, que no se canvien, i he posat el recomanat en la primera partida. Com veieu, també hi ha unes fitxes que són de dau, de diferents colors, i es col·loquen d'una determinada manera. Primer, si veieu, hi ha uns rombes i els anirem col·locant en aquesta cara, en la cara que mostra el dau, perquè aquestes fitxes tenen 2 cares, primer en els espais que tenen un rombe. I després anirem en ordre. 1, 2, 3, 4, 5... Per què anem en ordre? Perquè no volem que en un mateix espai tots els daus siguin del mateix color. Si això passa, el mouríem de lloc. És a dir, 2 del mateix sí que poden, però almenys ha d'haver-hi un diferent. Bàsicament és això, assegurar-se que cada espai té almenys 2 colors. I estos són la configuració inicial recomanada. Així tenim un espai, que és l'espai que es diu de pou, que està fora del castell,
i que són fitxes de dau però per l'altra banda. I recomanen posar la de ferro i mareperla per la primera partida. Val? I per altra banda tenim la banda de l'entrenament, de l'exèrcit. Tenim unes fitxes que col·locarem, que veieu que tenen dos cares, col·locarem la que correspon al color, blava o groga, en cadascun dels espais. També tenim el marcador de ronda, el marcador page drag, ja me direu què veieu vosaltres. Tenim també els recursos que deixarem a una banda, que són els setgells del Daimyo, les monedes de més valor. Val? Això és tot el que deixarem a l'abast. I per últim també tenim els marcadors de quan se passem de punts, els deixarem així si arribes a més de 40 per agafar-lo i més de 80 per és l'altra banda d'aquest marcador. Val. Això és tot el tauler central, els elements que col·loquem així, i us he contat des de la primera partida, però després ja canviareu les configuracions. En el tauler personal, què tenim? Doncs tenim el marcador de recursos, que tenim l'aliment, el ferro i mareperla. Comencem es posarem a 0. Ara veureu com els actualitzem. Com comencem, guanyem els recursos inicials. I després tenim 3 caminets, que són els cortesans, la fitxa de mipel normal, els jardiners i l'exèrcit. Els col·locarem en els espais corresponents i en la fitxa, en el nostre tauler ho indicarà. La miniatura indica quin correspon a cadascú. També tenim un espai reservat per a les fitxes de Daimyo, perquè com a molt podem tindre 5 només, igual que els recursos arriben fins a 7, si guanyem més no guanyem. Tenim l'espai reservat per a l'acció i l'espai reservat del camí de la llum. Aquests serien els elements del nostre tauler. Com comencem? Doncs aquestes ja són les del favor del Daimyo, no les necessitem. Començaríem posant-ne recursos inicials i accions inicials, sempre, igual que els daus, una més que jugadors. Com hem preparat per a 2 jugadors, doncs tenim 3. Començant per el que siga l'últim en el torn, en aquest cas, si el roig està damunt, començaria ell, doncs com el jugador verd escollís una parella de recursos i acció. Per exemple, l'acció es col·loca així en el nostre tauler personal, els recursos s'obtindrien. Doncs 3 del que vulguem, doncs uno d'este per a tindre un poc de cada al començar, uno d'este i uno de mareperla. 4 monedes que les agafaríem i una fitxa de Daimyo, del setxell que col·locaríem ahí. I 4 monedes. I li peguem la volta, que si veieu, se veu el que després tindria al darrere, i el col·loquem en el camí de la llum, que ja veureu que després això ens permetrà guanyar recursos. Algunes de les cartes de recursos inicials tenen una carta extra que cobraríem en aquest moment, que són aquestes, i te les marca. Escolliríem i què fem en esta? Esta es col·loca directament així, acumulada al nostre camí de la llum. Bé, i en això tindríem tot preparat, el tauler central i el nostre tauler. Ara, en tot això, en l'ordre determinat, comencem. Anem a veure com s'hi juga. Bé, a una partida de White Castle jugarem per torns. Cada ronda, que en tindrem 3, tindrà 3 torns. Per tant, jugarem 9 torns en total. I què farem en el nostre torn? Doncs és ben senzill, ben senzill o no. L'acció bàsica que podem fer al nostre torn és escollir un dau, col·locar-lo i desencadenar aquesta acció. Sona senzill, veritat? Doncs anem a veure com seria aquesta acció d'agafar un dau. Agafem un dau dels extrems del pont, els disponibles. Si l'agafem d'esta banda, i escollim un lloc on col·locar-lo i desencadenem l'acció.
Si l'hem escollit d'esta banda, també guanyaríem el camí de la llum, els recursos. Però primer escollim el dau, escollim el lloc on es posa i el que està així baixaria i quedaria disponible. Aleshores, fixeu-se en què deixeu disponibles per al següent jugador. Com es col·loca un dau? Doncs, si veieu, n'hi ha diferents espais, tant al castell com així fora, com al pou, que tenen un dau dibuixat en un nombre. El primer pis té un valor inferior perquè les cartes solen ser un poquet més senzilles i després, conforme pugem, té un poquet més de valor perquè tenen més valor les cartes. I fora sempre tenim el valor de 5 o el valor del pou, que sempre serà 1. Doncs bé, podem posar-lo on vulguem, incloent el nostre tauler personal, que veieu que són tots 6, i pagarem o cobrarem la diferència en el nombre que estiga ahí. Si és un 4 i posem un 6, la diferència és 2, ho cobrem en monedes, 2 monedes. Si, ara en aquest cas perquè era un 6, però si haguera sigut un 4, 0, encaixa perfectament, i si haguera sigut un 1, doncs haurien d'haver pagat 3 monedes. Quina és la restricció en el castell? Que ha de quadrar, el blanc, per exemple, no el podria posar així perquè no està a aquesta fitxa, així sí que ho podria posar, així, així o així. És a dir, ha de quadrar on hi hagi un dau d'aquest color. Tant fora en les accions bàsiques com en el pou, el dau, el color no importa. En el nostre tauler tenim uno de cada. Però bé, l'important és que sapigueu la diferència. Si poseu de menor valor, pagueu. Si poseu de valor més gran, doncs cobreu les monedes i desencadeneu les accions. Això seria el bàsic de col·locar. Anem a veure, aleshores, què és el que desencadenaria per parts. Les accions més bàsiques, anem a parlar primer d'elles, són els jardins, els cortesans i l'exèrcit, l'entrenament. Bé, anem allí, així no importa el color, i veieu, n'hi ha 2 fletxes que es permetrien fer qualsevol de les 2. L'escollim. Anem a veure primer els jardins. Què passa quan hem escollit això i anem als jardins? Doncs bé, significa que del nostre tauler personal podrem enviar un jardiner, que és este, a un dels espais disponibles, pagant el seu cost. Ja us adelante que per als jardiners necessitem menjar, per a l'exèrcit necessitarem ferro i per a la diplomàcia, per als polítics, necessitarem mareperla. Doncs bé, ho enviem pagant el cost de menjar que posa a la carta, en aquest cas 1 de menjar, i obtindríem immediatament la recompensa. Les que estan a l'esquerra, en aquest tipus de jardins de pedres, són més bàsiques de recursos i si se fixeu, després donaran menys punts de victòria. El palmito groc són punts de victòria al final i el que és roig, que apareixerà en alguns llocs, són punts immediats. Deixarem el jardiner i això donen menys punts, cobrarem aquests recursos. Si ja teníem un així, no el podríem haver enviat, perquè només poden estar un en cada lloc. Si està ahí, sí que podríem haver enviat un al front, però, i no importa que coincidam en un altre jugador, és només els nostres jardiners, un per lloc, ja tenim prou per a treballar en aquest jardí, per a influenciar en aquest jardí. Bé, i això seria l'acció de jardins. A vegades pot desencadenar algun combo, per exemple, si se fixeu en aquests que són aquest tipus de jardí, que tenen més valor al final de la partida i costen més aliment enviar un jardiner així, pots pagar aquesta quantitat de monedes per fer una altra acció, que en aquest cas seria, per exemple, enviar a l'exèrcit, enviar
al castell, el cortesà, o fer qualsevol dels daus de color del teu tauler personal. I aquestes 3 banderes signifiquen el tauler personal, per exemple. Són accions més potents les d'esta banda, però costen més recursos de preparar tant d'aliment com per a després desencadenar l'altra acció. Bé, això és jardiners. El castell i els cortesans s'hagueren posat el dau així i decidim enviar a alguns polítics per ahí a influenciar. Doncs bé, primer agafem el cortesà del nostre tauler personal i s'entra per la porta. Però per entrar a la porta has de pagar. En aquest cas, 2 monedes. També pots promocionar, si ja tens alguno dins del castell, pagar per a pujar 1 o 2 nivells. I això es paga, com us deia, en mareperla. Així com els jardiners són aliments, els cortesans, mareperla. Se poden fer una o altra acció o les 2. És a dir, jo puc decidir enviar, quan faig aquesta acció, enviar algú a la porta pagant les monedes i si tinc un altre o ixe mateixa promocionar-lo pagant mareperla, o puc no enviar a ningú ahí i simplement pujar de nivell des de qualsevol, se pot accedir a qualsevol del següent en ixe. També se pot repartir el moviment, és a dir, jo ja tenia 1 així i pague 5 mareperla per a pujar 1 este i 1 este. Això se pot repartir, és a dir, una acció, l'altra, les 2 i el moviment combinat. Així no hi ha restricció de quantitat de polítics que tingueu per el castell, no com els jardins, que només podíeu tindre 1 per àrea. Si se fixeu, en cada escaló, conforme anem pujant, val més a final de la partida, més punts, i damunt desencadena accions diferents. A la porta paguem i no fem res, però ens donaria un puntet al final de la partida per cadascú que estiga, però quan ja avancem tant al primer com al segon pis, es desencadena la següent acció, que és que pugem, agafem esta carta i la posem en la nostra carta d'acció del nostre tauler personal. La que teníem, li peguem la volta i l'afegim a la llum, al camí de la llum. I a més podem fer una de les accions blanques de la carta. És a dir, guanyem una carta, canviem les accions i damunt podem escollir una de fons blanc que tinga baix. Esta se substituiria i se canviaria per una altra. Això seria el que desencadenaria. En el pis, si haguem pujat al pis següent, seria el mateix. Guanyem esta, que la substituiríem, i la que estava ahí aniria al nostre camí. Què passa quan arribem ja a l'escalafó més alt, que és el del favor del daimyo? Doncs si eres el primer en arribar, te pots col·locar en la carta tombadet i ja es queda ahí fins al final de la partida. A l'arribar ja fas el camí de la llum més els recursos que posa així. Una altra vegada al camí, obtens 2 d'aliment o obtens 2 punts immediats, perquè recordeu que quan el palmito és roig són punts immediats. Què és el camí de la llum? Que deien que també s'agafava quan agafàvem un dels daus d'esta banda. És obtindre tants recursos com tingués així. En aquest cas seria un ferro, un setxell de daimyo, avançar en la influència i obtindre una moneda. Si això ja està tot ocupat, simplement el deixaries ahí, però valdria 10 punts al final de la partida. I així igual no n'hi ha restricció, pots tindre tants com vulgueu si és que arribeu a tanta influència al llarg de la partida que les 9 torns se passen a pressa. Ja tenim jardins, cortesans i per últim l'exèrcit, els camps d'entrenament, que en tenim 3. I com us deia, jardiners, menjar, cortesans, mareperla i per últim l'exèrcit necessita ferro. Què va necessitar?
Doncs, si hem escollit, hem posat el dau així i escollim enviar a algú a entrenar per a després defensar el castell i guanyar-se així favors, agafem el nostre guerrer i pagarem el cost de l'espai que considerem. Este ens costaria 1 de ferro, este 3 i este 5. Si veieu, cadascú tindria una recompensa immediata, en aquest cas 2 punts, així fer qualsevol dels espais que tinguen el dau blanc del castell, així avançar 2 en el track d'influència i així fer immediatament un dels espais que tinga el dauet, la fitxa negra. També, conforme més valen, després més recompensa al final de la partida, igual que ens passava en els jardins, igual que passa en els nivells del castell, perquè ens donaria, per exemple, el més car, 2 punts per cada cortesà que tinguem dins del castell, no els que s'han quedat ahí en la porta. I així tampoc tenim restricció, podem tindre diversos del mateix color entrenant en el mateix camp o en diversos camps de l'exèrcit. Bé, doncs això seria les 3 accions bàsiques: jardins, cortesans i exèrcit. L'altre lloc on podem posar el nostre dau que hem escollit seria el pou. El pou té un 1 infinitament, aleshores si jo he posat un 3 guanye 2 monedes, recordeu que és la diferència, les guanye. I no importa, este se quedaria perquè per al següent jugador és un 1 també. I en la preparació inicial de la primera partida guanyaríem un setxell de daimio, un ferro i un mareperla, que actualitzaríem en els nostres marcadors del nostre tauler personal. És a dir, el pou és per referència un lloc en el que obtindre recursos si no tens altra cosa a fer, perquè com és un 1, sempre la tens ahí. És l'acció un poc el loser, la que està sempre a l'abast de tot el món. I què passa en el castell? Com vos he dit, ahí sí que ha de coincidir el color, perquè en el pou i així fora no importa, però així sí. I si tenim, per exemple, este blanc l'hem posat així i és un 3, coincidís, i podem fer les 2 del mateix color que siguen en l'ordre que vulguem. Per exemple, primer volem guanyar recursos i obtindre més recursos del camí de la llum i després fer esta, que seria pagar, sempre que està en roig és pagar un setxell de daimio per enviar algú als camps d'entrenament. Així que veieu que les accions se poden combar, poden encadenar-se diferents. Si en compte de blanc haguera sigut un 3 negre, doncs només haguérem fet ixe fons. Per últim, l'últim lloc on podem col·locar daus és el nostre tauler personal. Ja hem vist el pou, les accions bàsiques i els nivells del castell, que recordeu que, com us he dit, aquestes cartes són un poc millors i el valor del dau també és un poquet millor. A 2 jugadors no es pot, però a més jugadors es poden apilar els daus. Apilar significa que el següent jugador pot vindre així i col·locar-le un damunt, excepte en el pou, que sempre és 1. I la diferència la pagaria sobre el que ja està col·locat. Aleshores, si nosaltres hem pagat una moneda perquè teníem un 3, vaig a posar-lo on toca, que així n'hi ha un blanc, i després ja arriba i posa un 5, guanyaria 2 monedes. Però recordeu, això a 2 jugadors no es pot. Bé, l'últim lloc on tenim per a col·locar els daus és el nostre tauler personal, que veieu són tots 6. I què desencadena? Doncs quan el posem així, cobraríem tots els recursos visibles, que s'anirien destapant conforme més exèrcit enviem, més cortesans o més jardiners hem enviat a influenciar. Cobraríem en aquest cas 3 mareperla, que actualitzaríem, un setxell del daimio, i per últim faríem esta acció, que és la que correspon en aquest caminet. Si veieu, tant així com així coincidirien esta de fons blanc. En aquest cas, esta ens permetria, si tenim més recursos, fer l'acció del jardí, que seria en el 6. També no us preocupeu, no cal tindre un 6 perquè a vegades són escassos.
se pot pagar sempre la diferència sempre que tingueu diners. I una cosa important, si no teniu diners o recursos per a fer les accions, els setgells de daimyo se poden intercanviar 2 setgells de daimyo per un recurs qualsevol o un setgell per una moneda. Aquest intercanvi ja veureu que el fareu servir molt. Doncs bé, hem vist tots els llocs on es poden col·locar els daus i com es col·loquen. I vos recorde, en el vostre torn, bàsicament agafareu un dau del lloc disponible, dels extrems del pont, desencadeneu o no el camí de la llum, escolliu i després feu les accions, o bé les del castell que corresponguen al lloc, el pou o les accions bàsiques de fora o estes. Estos són els espais on anirem col·locant o anirem fent els combos. I ahí s'acaba el torn, deixareu disponible el següent dau per al següent jugador i quan queden 3 daus, repartits com siga, com s'ha caigut en els ponts, s'acabaria la ronda i desencadenaria, com veieu, coses diferents. Si estem en la primera ronda, el que es fa és mirar els jardiners que tenim. I què significa això? Que si quan queden 3 daus, imagineu-vos que hem anat molt equilibradament agafant els daus, queden estos 3. Jo tinc un jardiner així, on encara queden daus, podria tornar a fer aquesta acció. Per això està limitat a que tingués un en cada carta. Si, per exemple, tenia un altre així, doncs cobraria les 3 monedes aquestes. I si tinc este, doncs per pagar monedes podria enviar un diplomàtic a influenciar a dins del castell. Si no ha quedat cap dau en aquest pont, perquè pot passar que els 3 que queden estiguen així, este jardiner no obtindria recompensa. Ho posa en el marcador de ronda. En la primera i la segona sí que es cobren els jardiners, però en l'última, que ja es desencadena el final de partida, no. Altra cosa que s'ha de comprovar és com ha anat el track d'influència, perquè si recordeu, alguns dels efectes de les cartes és avançar la influència, que és l'au. Avançaríem així. Se comprovaria si estem així o si hem coincidit i està adelantat perquè està per dalt, s'actualitzaria. Recordeu també que hem anat puntuant tots els palmitos que són de color roig, avançant per així per el marcador de puntuació. Hem actualitzat l'ordre del torn segons estiguem en el marcador d'influència, hem cobrat els jardiners i per últim hem de llançar els daus i col·locar-los, recordeu, de menor a major valor, d'esquerra a dreta, en aquest cas els 3 daus. És el moment en el que estirem. És un joc estos jocs de daus en els que tirem els daus poc. Això és això, els posem ordenadament. I en això ja ho tindríem preparat per a la següent ronda, movent el peix dragó a la següent, tindríem preparat. I com vos deia, són 3 rondes, en la tercera sí que no cobrem els jardiners i passarem a la puntuació final que anem a veure ara. Bé, quan hem acabat la tercera ronda, que eliminarem el marcador de la ronda, veieu, ja no cobrem els jardins, sinó que anem a la puntuació final. És a dir, anem a repassar on estan els palmitos grocs. Si veieu, en el nostre tauler personal, si hem arribat a tindre almenys 3, entre 3 i 6 cobrarem un punt, i si hem arribat a tindre 7, doncs cobrarien 2 punts d'aquest recurs. També dels recursos sobrants per cada 5 entre setgells de daimyo i monedes seria un punt extra. Tenim també punts en el tauler central al camí, el marcador del temps, la influència. Si hem arribat així, a estar així, tenim 3 punts, 6, i en aquests últims ja molts més punts.
Si us fixeu, en realitat haurem d'haver pagat el cost per haver avançat en aquesta influència. Si no tenim els setgells, no podríem haver avançat en aquest marcador del temps de les estacions. Doncs bé, punts per recursos, punts per on hem arribat en la influència, punts per els jardiners, que com vos contava estan en la carta. Les d'aquest tipus de jardí verd són més elevades, però costen més haver-los col·locat ahí, i els de recursos més bàsics sumen menys puntets. Després, el castell, segons hem arribat més dalt a influir al nostre castell, val més o menys punts. Si s'han quedat a la porta demanant audiència, tenim un punt, al primer pis 3 punts, al segon, el dels diplomàtics 6, i si hem arribat a dalt, 10 punts. També tenim els camps d'entrenament, que ens donaran tants punts de victòria com guerrers per els cortesans dins del castell. Així no es compten el que estan fora. Este que és el més car seria 2, però els altres 2 camps d'entrenament dona un punt per cada un. Per exemple, tindré més entrenant així és bo si tens prou influència dins del castell, que no a la porta. Doncs bé, això serien tots els jocs que donarien punts. Qui tinga més punts, doncs guanya. Us anime a provar-lo, a tractar d'optimitzar la vostra influència, optimitzar aquests combos que es poden fer, guanyar recursos per a enviar jardiners, exèrcit i cortesans, a veure qui es guanya el favor del daimyo. Molta sort, espero que vos hagi agradat i ens veiem al pròxim. Adeu, adeu!